En Comissions Obreres ens preocupa i ens ocupa erradicar el patriarcat. Per això hem posat a l'abast dels centres educatius una exposició per mostrar les paternitats igualitàries. Dins de la nostra línia estratègica d'igualtat de gènere, pensem, i estem també en eixa feina, que els homes han de manprendre la seva corresponsabilitat. Han de ser responsables de totes aquelles tasques de cura que recauen sobre les dones si volem arribar a una igualtat efectiva. Hem tingut i seguim treballant en moltes polítiques de discriminació positiva per a que les dones fem coses que sempre se'ns havien estat barrades, però no hem d'oblidar que mentre que no hi hagi aquesta corresponsabilitat també dels homes, no podrem arribar a aquest objectiu per al que treballem i per al que estem compromeses. Aquesta ferramenta s'ofereix als centres educatius per a que a partir de les fotos se pugui treballar aquesta masculinitat alternativa que està enfront de la masculinitat hegemònica i tradicional que en aquest moment encara persisteix. Seguim treballant per arribar a una igualtat real i efectiva.